La flor de l'ametller, de Marroer Antonieta Zaccarelli. Quan en aquestes terres floreixen els ametllers després d'una llarga nit hivernal, la flor de l'ametller, primera flor, neix com un esperit anunciador. Visió de transparències blanques, puresa i fragilitat. Cada pètal és un mantell transparent i virginal. La boira comença a dissipar-se, una altra llum reflectida. Tot i que la presència transparent del fred encara hi roman.